Els dies 6 i 7 de juny el Casino de Peralada acollirà la segona edició del Gin & Tonic Experience, el primer festival de tot Espanya dedicat al gin tònic. L'any passat va haver-hi 2.300 assistents. Es farà al pavelló del Parc dels Jardins del Castell. Tornem a donar la possibilitat de fer aquest festival del gin tònic, on enguany es podran fer 2.800 formes diferents del gin tònic. I com us deia, l'any passat vam tenir un èxit, doncs, bueno, va venir 2.300 persones, més de 6.000 gin tònics es van servir. Al final va ser un èxit de trobada, no? La idea és posar un festival del gin tònic on és, aquest festival és únic a Espanya en l'actualitat. Penseu que fins i tot hem registrat la marca del Gin Tonic Experience, i a partir d'aquí, doncs, podeu disfrutar de les millors marques de Ginebra Premium. Hi haurà 24 ginebres premium de diferents punts del món i també 3 tòniques diferents. I el més difícil no és posar les 24 ginebres, sinó triar-les que siguin un referent per totes les altres, on hi ha, des de diferents països, des d'Alemanya, Anglaterra, evidentment, Escòcia, d'aquí, de casa. Tenim també les americanes, en aquest cas 209 i Blue Coat, que les comercialitza la comercial Peralada, i que siguin totes diferents, que la gent que vingui al Gin Tònic Festival sàpiga o pugui provar diferents tipologies de ginebres, des del punt de vista de destil·lació, des del punt de vista d'origen i des del punt de vista organolèptic. Sí que també, doncs, ho hem d'acompanyar amb l'aigua tònica, en aquest cas tindrem de San Pellegrino, també de la comercial Peralada, juntament amb Schweppes i Thomas Henry. Són les tres aigües tòniques que s'han triat pel festival, tres tòniques completament diferents també, de característiques, on fa que es pugui provar, per què no, la mateixa ginebra amb les tres tòniques diferents i siguin tres gintònics completament diferents. Per combinar-les hi haurà més de 60 botànics, diferents espècies, fruites, herbes i flors. Per 10 euros es podran degustar 3 gintònics. També hi haurà servei d'entrepans i tapes. Distribuïm 12 barres amb 12 camarers i cada camarer porta 2 ginebres, juntament amb les tres tòniques. Llavors ja a la venda, el que fem és venda de tíquets i un tíquet amb tres tasses de gin tònic, que serien mitjos gin tònics, costarà uns 10 euros. Després també, com que incorporarem un espai on vendrem entrepans, tapes, fredes, calentes, una miqueta de tot, amb el fi de que qui vulgui sopar pot sopar tranquil·lament amb uns preus assequibles, perquè els entrepans estarien parlant d'uns 4 euros, però són entrepans grans, i les tapes també ens mouríem amb els 4 euros, bàsicament. Es podrà fer un menú maridat amb gintònics que s'allargarà fins al mes de juliol, i el festival comptarà amb l'actuació d'un grup de tribut a Simply Red. A les 10 i a les 12, dos passes d'aquest concert amb 45 minuts de durada. I mentrestant no està el Darren fent l'actuació, tindrem un disjockey que anirà amenitzant el Gintònic Experience. Per a complementar-ho, s'organitza més un concurs d'Instagram amb l'etiqueta Gin Experience Peralada, amb un sopar i una nit d'hotel per a dues persones de premi.